Repassem les 4 notícies més destacades de la setmana. Amplien la desalinitzadora de Blanes amb una inversió de 287 milions d'euros. Riells i Viabrea acull una jornada divulgativa sobre el canvi climàtic. Susqueda s'omple de música amb l'Orquestra Jove de la Selva. Se celebra la 40a edició de la Marxa Popular de Sant Hilari Sacalm. L'alcalde de Riudellots de la Selva, Josep Lluís Santamaria, ens posarà al dia de les tasques que estan duint a terme des del consistori. La doctora Marina Larumbe, de Vitaldent, ens donarà consells de com cuidar la boca dels infants des de que són nadons. A l'entrevista d'avui tindrem a la Bàrbara Monar, d'Arbúcies, dietista especialitzada en la menopausa, climateri i salut hormonal femenina. Visitarem el Museu de la Pagesia de Fogars de la Selva i esbrinarem les novetats cinemàtiques d'aquesta setmana a la gran pantalla. Acomiadarem el programa amb el temps presentat per Rafael Balaguer. Ens resumirà el temps de la setmana i ens farà el pronòstic per aquest cap de setmana i la setmana vinent. La desalinitzadora de la Tordera a Blanes porta des del mes de març funcionant al 100% de la seva capacitat. Dessala prop de 2 hectòmetres cúbics d'aigua al mes. Aquest increment de la producció d'aigua dessalada respon a la lluita contra la sequera. Precisament aquesta desalinitzadora ha estat una peça clau per combatre la falta d'aigua. Hem d'estar pal·liant les conseqüències de la sequera i, a part d'aquestes condicions, d'aquesta sequera que esperem que sigui temporal, sí que hem de començar a interioritzar i a fer inversions com a país perquè hem d'entendre que estem en una situació de canvi climàtic. Aquesta planta desalinitzadora que ha passat de treballar amb un règim del 25-50% al 100%, igual que ho està fent la planta desalinitzadora del Prat. Per afrontar els episodis de sequera que cada vegada seran més recurrents a Catalunya, s'ha previst ampliar la desalinitzadora de la Tordera. Es preveu que l'ampliació tindrà una capacitat per tractar fins a 60 hectòmetres cúbics anuals. Un cop estigui en ple funcionament, que s'estima que serà el 2030, les dues plantes de la Tordera multiplicaran per 4 la capacitat actual. La inversió global serà de 287 milions d'euros, sent l'estat espanyol qui assumirà la totalitat de la inversió. La planta desaladora de la Tordera no és una ampliació tal qual, és una nova planta que es construeix aquí al costat i si aquesta té una capacitat de 20 hectòmetres cúbics a l'any, serà de 60 hectòmetres cúbics. Per tant, la capacitat de tractament que tindrem aquí passa de 20 a 80 hectòmetres cúbics. L'Estat ha definit que la financia ells de forma íntegra, el 100% del finançament. El director de l'Ens d'Abastament d'Aigua Ter Llobregat creu que els treballs podran engegar-se el 2026 i que 2 anys després de la primera gota d'aigua desalinitzada que surti de la nova planta ja es podrà bolcar a la xarxa. En paral·lel, el govern de la Generalitat assegura que en compliment dels acords del Ter, l'aportació d'aigua cap a l'àrea metropolitana de Barcelona es reduirà fins als 90 hectòmetres cúbics anuals. Però sí que l'any 2024, a partir de l'1 de gener, es manté ferm el compromís del govern de la Generalitat de no superar aquests 90 hectòmetres cúbics. La desalinitzadora de la Tordera, a banda de pal·liar els efectes de la sequera, també és una peça clau per reduir les aportacions del Ter cap a l'àrea de Barcelona. Aquest darrer dissabte, el Centre Cultural La Casa Nova de Riells i Viabrea ha acollit una jornada amb diferents xerrades sobre el canvi climàtic antropogènic i les seves conseqüències. L'acte ha començat a la tarda amb unes paraules de benvinguda i la presentació dels diferents conferenciants. Poc després, s'ha donat inici amb la primera de les xerrades, l'evolució del clima terrestre, evidència del canvi antropogènic. La conferència ha anat a càrrec de Josep Maria Trigo, astrofísic format a la Universitat de València i científic titular del CSIC en l'Institut de Ciències de l'Espai. La segona de les xerrades ha tractat sobre la resposta que dona l'àmbit acadèmic i el polític a aquesta emergència climàtica. Un debat a càrrec de Marta Torres Gonfaus, investigadora sènior sobre energia en un centre francès que treballa sobre qüestions de desenvolupament sostenible i estratègies climàtiques a llarg termini per fer front al canvi climàtic a la Unió Europea. Aquest tipus d'acte divulgatiu serveix per intentar conscienciar la població del problema mediambiental i advertir dels perills de mantenir l'activitat humana al nivell que hi ha ara. També es proposen diferents solucions per millorar la situació a llarg termini.
La jornada divulgativa ha culminat amb la conferència sobre les diferents manifestacions del canvi climàtic en el paisatge Sentinella del Montseny a càrrec del doctor en Ciències Ambientals Martí Boada. És pioner a Catalunya en l'àmbit de l'educació ambiental que inicia en el Parc Natural del Montseny i que ha continuat en altres contextos com programes de televisió o en projectes museístics. Aquest darrer dissabte, Susqueda ha acollit el concert de la secció de Vents Grans de l'Orquestra Jove de la Selva. L'Orquestra Jove de la Selva és una agrupació musical formada per alumnes de les escoles de música de la comarca. És una gran orquestra en la qual els estudiants tenen l'oportunitat de completar la seva formació musical a la vegada que van agafant experiències sobre els escenaris. El concert finalment s'ha realitzat al Santuari del Coll per la previsió de pluja. L'orquestra, que actua regularment a Susqueda degut a que l'Ajuntament és un dels patrocinadors de la formació musical des de fa molts anys, ha ofert als assistents un repertori amb temes molt actuals d'artistes com Bruno Mars, Jennifer López, Camila Cabello o Beyoncé. Un repertori que canviarà en poc temps, ja que aviat començaran a treballar en el de l'any vinent. Molt contents de tornar aquí aquest any. L'any passat ja vam venir, vam tocar de l'Alcantera, aquest any ha sigut aquí, al monestir. I sí, a Susqueda un any més col·labora amb el Consell Comarcal, amb la Fundació Orquestra Jove de la Selva, amb altres pobles de la comarca per seguir amb aquest projecte de joves de la comarca que toquen i encantats d'estar aquí un altre cop. Avui tanquem aquest repertori, la setmana que ve ja fem un estatge a Brunyola de 2 dies amb tot el complet de l'orquestra i comencem a fer tot un repertori de cares a l'any que ve, que també té pinta que serà molt dels anys 80, 70, 80 i totes aquestes modes tornen i en aquest cas al jovent li agrada. Amb aquesta actuació, Susqueda es prepara per la celebració de la Festa Major de Sant Martí Sacalm, que serà els propers 7 i 8 d'octubre. El dissabte al vespre farem una botifarrada i llavors hi haurà un espectacle de màgia per tots els veïns i veïnes i el diumenge farem la Fira del Quilòmetre Zero, que venen tot de productors de qualsevol tipus de producte, ja sigui vi, sigui cosmètica, de menjar, el que ells volen, s'acosten fins a Sant Martí Sacalm, muntem la fira, llavors hi ha la missa, tenim una coral que canta, tenim la coral Rosó que ve a cantar i fem un dinar i un ball de festa major. El programa detallat de la Festa Major es pot consultar a la plana web de l'Ajuntament. Aquest darrer diumenge, els atletes de Sant Hilari han organitzat una nova edició de la Marxa Popular Solidària, arribant enguany a la 40a edició. La sortida ha començat a les 9 del matí al pavelló esportiu, ja que a mesura que els corredors i corredores arribaven, anaven iniciant la marxa. Els participants han pogut escollir entre 2 recorreguts, un de més curt de 6 quilòmetres i el més llarg de 12. Enguany han pres part de la marxa unes 180 persones. Els beneficis obtinguts de les inscripcions d'aquesta prova es destinaran a Oncolliga Girona, una associació sense ànim de lucre que es dedica a ajudar als malalts de càncer i les seves famílies. Quan Oncolliga de Girona ens demana alguna cosa, siguin llits, sigui cadira de rodes, sigui per banyar-se, el que sigui, nosaltres mirem de poder-los proporcionar al malalt i a la família, ajudar-los. Ajudar a millorar, que almenys estigui el malalt més confortable i més bé. En acabar, tots els participants han gaudit d'un esmorzar de botifarra a la brasa i també s'ha fet el sorteig d'un obsequi entre tots els corredors. L'alcalde al dia. En el segon programa de l'Alcalde al dia entrevistem l'alcalde de Riudellots de la Selva, Josep Lluís Santamaria. Santamaria ens parla de la urbanització de Can Jordi, les inundacions que van afectar el nucli antic, la connexió del passeig 1 d'octubre amb l'Avinguda de Girona, de les bosses orgàniques, la recollida selectiva de residus, de les diverses actuacions que s'estan duent a terme al camp de futbol i, finalment, ens parlarà dels panells informatius LED. Urbanització Can Jordi.
Bé, una de les inversions més grans que volem afrontar durant aquesta legislatura nostra és reurbanitzar l'urbanització de Can Jordi. Aquesta urbanització és la primera del nostre municipi i com a tal la més antiga. A conseqüència dels anys que porta construïda i de la poca inversió que s'hi ha fet, la urbanització té un estat de deteriorament elevat, sumat de que hi ha pins en les parcel·les, que això fa que s'hagi aixecat el ferm. Creiem que és molt necessària una reurbanització. De fet, el projecte ja el tenim molt avançat. És un projecte que anem de la mà de l'Ajuntament d'Aiguaviva perquè aquesta urbanització té la característica que la tenim compartida, en major proporció nosaltres versus Aiguaviva, però que hem d'anar de la mà per poder-la tirar endavant de manera conjunta i que l'obra sigui una única licitació, un únic constructor i amb unes fases i un planning d'obra conjunt. Aquestes obres constaran de reurbanitzar tota l'urbanització, tant el que són serveis, aigua, llum, gas, telefonia, tot anirà soterrat, d'acord? Llavors hi haurà carrers que hi haurà plataforma única, perquè creiem que és el model que hem d'adoptar per temes de mobilitat. D'altres carrers sí que aniran amb vorera, perquè és un carrer més principal, amb més trànsit, i creiem que la vorera és necessària. Però vaja, el que volem és donar-hi un rentat de cara en aquesta urbanització perquè els seus habitants, o sigui, els veïns de Riudellots de la urbanització de Can Jordi, es sentin com un veí més del poble i no tinguin aquesta sensació de que potser no se'ls ha tractat bé durant aquest temps i que se'ls ha tingut com oblidats, que no ha estat així, però volem que aquesta sensació desaparegui i per tant que puguin gaudir d'una urbanització ben maca, ben ordenada i amb tots els serveis i comoditats possibles. Inundacions del nucli antic. Aquí a Riudellots tenim un problema molt important i alhora que ens preocupa molt a nosaltres, en aquest consistori, que és el problema de les inundacions del nucli antic. Malauradament que no plou tot el que hauria de ploure, quan ho fa amb molta violència i això ens porta problemes d'inundacions en el municipi, concretament en el nucli antic. Aquest problema és de difícil solució perquè ve donat perquè tot el municipi, el que és totes les aigües pluvials i fecals del poble, desemboquen per desnivell en el nucli antic, provocant que s'aturi aquest. Hi ha la creença de que potser aquest problema ha estat degut a les obres que es varen fer quan es va reestructurar el nucli antic, quan se li va fer una reurbanització. No és ben bé així, sí que s'ha agreujat i és evident, vull dir, les proves hi són, i per tant, davant els problemes hem de trobar solucions. Nosaltres el que ens estem plantejant i el que volem fer és atacar el problema d'arrel, perquè si anem fent accions puntuals ens podem trobar que no acabem de sanejar el problema. I per tant, el primer que hem de fer és tindre un inventari de com va tot el sistema de canonades, tant de pluvials com de fecals, del municipi, que ara mateix no el tenim disponible. Per tant, hem d'encarregar aquest inventari i arrel d'aquest inventari, amb l'ajuda de tècnics especialitzats, haurem d'anar confeccionant un pla d'acció cap al municipi. No serà un pla ràpid, l'iniciarem en aquest mandat, tant de bo el puguem acabar durant aquest mandat i tant de bo encertem en l'acció que fem. Abans jugàvem a favor que les aigües podien desembocar directament a Llera, sense massa control, però cada cop l'ACA, per exemple, és més restrictiva i ens trobem amb que ara hi ha més mesures de control per a aquest abocament, provocant que l'aigua no pugui sortir tan alegrement i tan lliurement cap al riu, directament cap al cric, diguéssim, i ens provoquen aquestes inundacions. Connexió Passeig 1 d'octubre amb Avinguda Girona. Arrel de les obres del cobriment del rec de Cal Queco, que és una... Podeu seguir veient aquest programa de l'Alcalde al Dia al web de la Selva TV, a la secció Entrevistes. Espai Salut.
Amb els nens és molt important fer la primera visita ja des de l'embaràs, quan la mare està embarassada. És un temps que la mare té temps per conscienciar-se per la salut bucodental del nadó. Llavors, un cop quan neix el nadó, és molt important, encara que no tingui dents, els rodets de les dents s'han de netejar, encara que no hi hagi dents, això ho hem de netejar. Amb un didal de silicona això s'ha de netejar. Llavors, quan comença a aparèixer la primera dent, llavors sí que hem de començar a raspallar una mica la dent i que el nen es comenci a introduir amb l'hàbit dental, de raspallar-se les dents i de tenir una bona higiene bucodental. Llavors, és important que ja des de petits els nens, doncs, encara que sigui amb aigua, doncs que comencin a raspallar-se les dents. Llavors, quan són una mica més grans, podem començar a incorporar pasta amb fluor de 1000 parts per milió de fluor i llavors cada vegada anar augmentant una mica la quantitat de pasta. Però és molt important, ja que des de l'embaràs la mare tingui consciència de tenir una bona salut bucodental del nadó. L'entrevista. Bàrbara Munar és una dietista especialitzada en la menopausa, climateri i salut hormonal femenina. Nascuda a Eivissa, actualment resideix a Arbúcies. Impulsora del moviment Reina Sin Regles i autora de la primera aplicació en menús i activitat física per la dona amb menopausa, ha esdevingut una de les dietistes més influents al moment, gràcies al seu compte Hablando de Nutrición, que té prop de 240.000 seguidores i seguidors. Un fenomen social on Bàrbara Munar ofereix les claus per mantenir una bona salut femenina a partir dels 40 anys. Com una eivissenca ve a parar a Arbúcies? Pues molt fàcil. Jo tenia 18 anys, jo volia estudiar periodisme i aleshores a Eivissa, estem parlant de fa més de 20 anys, no hi havia carreres, només hi havia administració i direcció d'empreses i infermeria. Jo tenia molt clar que volia estudiar periodisme i llavors me'n vaig anar a Barcelona. Quan vaig acabar la carrera no vaig tornar a Eivissa, vaig tornar 2 o 3 anys, però vaig tornar una altra vegada a Barcelona i en aquests anys treballant com a periodista la casualitat va fer que vaig conèixer un arbucienc i fruit d'aquí aquest arbucienc em va portar a Arbúcies i aquí estic, visquent a Arbúcies, molt feliç. Ets dietista i també blogger. Tens un compte d'Instagram molt nutrit. Ha anat increixendo. Al principi jo parlava de la menopausa i eren uns vídeos i un contingut que no tenia ressò. En els últims anys la dona ha demanat o ha vist que necessitava més informació sobre la menopausa i això ha anat fent que jo m'anés posicionat dintre d'Instagram i cada vegada més gent m'ha anat coneixent. La meva diferència respecte a altres continguts a la menopausa és que li dono un contingut com més còmic, encara que realista, i amb una vessant molt científica. És a dir, tota la informació que dono està basada en els últims estudis científics, de manera que barrejo una clau d'humor amb ciència que té molt bona acollida amb la dona actual a la menopausa. Quines consultes són les més habituals? Doncs mira, la primera consulta més habitual és la de l'augment de pes. Hi ha un enlentiment del metabolisme fruit del descens hormonal i del pas dels anys i això fa que augmentem de greix, sobretot de greix visceral. Aquest greix està relacionat amb malalties com el síndrome metabòlic o la resistència a la insulina i la diabetes. Llavors, una motivació que pot ser primer física, després la hem de canviar per un tema de salut, per evitar malalties. I després la segona consulta molt habitual és la falta d'energia. I una de les causes d'aquesta falta d'energia és que dormim pitjor degut a aquest descens hormonal. I una de les maneres a través de l'alimentació de poder millorar aquesta qualitat de la son és menjar més proteïna que té triptòfan, que és un precursor de l'hormona de la son. Llavors, quan més proteïna mengem, més melatonina estarem sintetitzant, millor dormirem i llavors tindrem més energia. Acabes de publicar el llibre Reines sin regles. Sí, Reines sin regles, que acaba d'arribar a la segona edició en menys de 15 dies. Va néixer del fruit de la necessitat que hi ha de saber quins canvis metabòlics hi ha en aquesta etapa i llavors jo el que faig en aquest llibre és explicar en capítols, 13 capítols, faig un repàs de cada un dels símptomes perquè entenem quina és la base fisiològica i metabòlica que provoca aquests símptomes, però també com a través de l'alimentació podem millorar
tots aquests símptomes. Llavors, per exemple, per millorar l'energia, una de les claus és poder esmorzar correctament. Llavors, en aquest capítol on parlo de l'energia, explico concretament quins aliments han de formar part de l'alimentació en l'esmorzar per poder començar aquest dia amb més energia. El teu treball se centra en la salut femenina? Sobretot se centra en salut femenina. El meu públic objectiu és la dona, no l'home, a partir de 40 anys, que hi ha un descens hormonal. Fruit d'aquest descens hormonal poden haver-hi malalties associades, com la hipercolesterolèmia, la diabetes, risc cardiovascular, i llavors jo em centro molt en el tema de la salut. Què succeeix? Que normalment la dona ve per una motivació física, perquè veu que perd massa muscular, que ja no està tan tonificada o que augmenta de greix. Però el que s'ha de fer a consulta és canviar aquest xip de no fer canvis en la teva alimentació per un tema físic, sinó per cuidar millor més la teva salut. Si la teva motivació és salut, llavors no tens tanta pressa en fer aquests canvis i disfrutes més d'aquest procés de canvi d'alimentació, amb la qual cosa ho acabaràs sostenint molt més temps en el temps. On anem avui? Avui visitem un museu, concretament el Museu de la Pagesia a Fogars, una població al límit de la comarca de la Selva. A l'arribar, ens trobem una antiga casa pairal de construcció de pedra a dues aigües. Es tracta d'una rèplica d'un mas dedicat a les tasques del camp, amb un pati on hi ha l'era, que és on es batia el gra de la sega. Si ens endinsem a l'interior, trobarem les recreacions de les diferents estances del mas. Podem veure una cuina de l'època amb tots els seus detalls, una gran llar de foc, la taula parada per dinar, el tradicional escó i utensilis de cuina, i tampoc podien faltar-hi el porró i les botes de vi. Els estables podien estar dins del mas, proporcionant calor i funcionalitat amb diferents animals, uns que proporcionaven llet, altres per les tasques del camp, com ara els ases, o bé per al consum humà, com xais, porcs o gallines. El menjador gran solia estar muntat només per les celebracions familiars o actes solemnes, com els casaments o els batejos. El menjador està presidit per una gran taula i amb un mobiliari molt treballat, de construcció sòlida i artesana com a l'època es portava. I les habitacions, tant les dels pares com les dels fills, eren molt sòbries. Solien estar sobre la cuina per aprofitar l'escalfor de la llar de foc. No disposaven de molt mobiliari, tan sols el just. Moltes masies disposaven de mainadera mentre els pares treballaven al camp. A l'exterior, la maquinària solia funcionar amb el bestiar de l'estable, tant per moldre el gra com per treure aigua d'un pou. Els animals eren els encarregats de generar l'atracció necessària pel seu funcionament. En algunes masies, un molí de vent també treia aigua dels pous i proporcionava energia per la maquinària. El museu té un cobert annexe amb un seguit d'utensilis antics, recollits dels agricultors de la zona de Fogars, eines que han tingut una vida activa a les mans de molts pagesos. Trobem fotografies antigues dels veïns, espardenyes que en algun temps van servir a algú, carretons de transport i maquinària de l'època dels diversos treballs del camp. Estrenes. Setmana de grans estrenes per tancar el mes de setembre. La més destacada en quant a acció és Los Mercenarios, la número 4, la història que Stallone es va treure de les mans ja fa aviat 10 anys i que en aquesta quarta aventura ens torna a portar molta acció, molta violència, amb els seus amics de sempre, amb alguna cara nova i amb una advertència. Stallone es despedeix i passa el testimoni al seu bon amic Jason Statham. Aquesta vegada hi ha un seguit de personatges que tenen o volen aconseguir una arma nuclear per destruir el món. Què faran els mercenaris? Doncs salvar la humanitat, com sempre fan, juntant les seves forces. Aquesta és la primera novetat. Hora de liarla. El segon gran estrena d'aquesta setmana és l'última de Woody Allen, una pel·lícula
enregistrada a París amb versió original francesa que arriba doblada. Golpe de suerte és la història d'un matrimoni que semblen a primera vista molt feliços, però un retrobament amb un antic amor de joventut per part de la dona fa que el matrimoni es trontolli. Només un cop de sort farà que derivi cap a un costat o cap a un altre, com una partida de tennis a match point de fa ja uns quants anys del mateix Woody Allen. No sé por qué te estoy llamando. ¿Con quién hablabas? ¿Cuándo? Pues ahora te he oído y parecías muy estresado. I l'última estrena a destacar és The Creator. Els responsables de Rogue One, és a dir, Gary Edwards, ens proposen un món apocalíptic on només una nena amb una intel·ligència artificial superior a la resta podrà salvar el món. Hi ha qui vol aconseguir, com sigui, per als mitjans que calgui, aquesta nena que controla el món. Una pel·lícula que ens apropa al món de Rogue One, de la Star Wars. El director és el mateix, d'aquí a aquestes referències. Aquests són els títols importants d'aquesta setmana. Pero las inteligencias artificiales han desarrollado una superarma. Consígala o vencerán. ¿Has localizado el arma? Sí, es una niña. ¿Tú vas a ir al cielo? No. Para eso debes ser buena persona. Los dos estamos igual. No podemos ir al cielo, porque ni tú eres bueno, ni yo soy una persona. ¿Tienes idea de lo que es? Ahora parece una niña, pero está creciendo. Quien tenga a la niña ganará la guerra. ¿De qué lado estás? ¿Qué quieres, cielo? Que los robots sean libres. Ah, de eso no tengo en la nevera. ¿Qué tal un helado? Discar Oil patrocina la secció del temps. Hola, benvinguts a la Meteo de la Selva TV. Ja hem superat la primera setmana de la tardor i ha estat una setmana molt tranquil·la i amb la que ja hem començat a veure també com la nova estació s'anirà imposant de mica en mica a un estiu molt i molt càlid. Que a finals de setembre encara ens deixa dies amb prou temperatura, màximes de fins a 26 graus i les mínimes sí que han estat més tardorals i s'han mogut entre els 11 i els 14 graus. Pel que fa al cel ha estat una setmana de calma amb núvols prims bàsicament i sense pluges. Només van tenir un episodi de precipitació el divendres 22 amb uns 10 litres per metre quadrat. I aquesta setmana continuarem amb el cel força serè, només tindrem alguns núvols prims, sobretot el divendres i el dissabte. Diumenge ja faria més sol. La pluja quedarà lluny de casa, focalitzada més cap al nord Europa. Aquí és possible que creixin algunes nuvolades a les tardes, però sense generar tempestes. Dissabte tindrem un dia dominat pel sol i alguns núvols prims sense importància. Les màximes arribaran als 26 graus, les mínimes estaran al voltant dels 14-15 graus. Diumenge tindrem menys núvols, tot i que és possible que creixin alguns cúmuls molt localitzats. Les temperatures baixaran una mica, tindrem 26-25 graus de màxima, 14 de mínima. La mar començarà el cap de setmana molt calmada, però de mica en mica s'anirà animant, s'anirà alterant. Les onades podran superar els 130 centímetres a la platja i els 4-5 metres d'alçada mar endins. L'aigua del mar estarà a uns 24 graus. El vent anirà guanyant força, serà el responsable de portar-nos aire més humit del mar. El component principal del vent durant el cap de setmana serà, doncs, el llevant. I durant la setmana vinent les temperatures es mantindran bastant estables, al voltant dels 25-26 graus de màxim. Les mínimes oscil·laran entre els 12 i els 14 graus, molt suaus encara. I avui hem tingut de fons aquesta fotografia que ens ha enviat la Jessica Lleonard amb aquesta posta de sol jugant amb les arbres. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat. Que passeu un gran cap de setmana. Salut!